Els Mossos d'Esquadra han irromput de valent en aquest procés sobiranista. Diuen que el dia 9 de novembre s'ha de votar sí i sí, perquè estan preparats per deixar de ser la Policia Nacional de Catalunya i esdevenir la policia del nou estat català. L'objectiu dels Mossos d'Esquadra ara és decidir el seu futur i també demostrar que són policies professionals. El que és molt important, i avui ens toca això, és que la policia de Catalunya, i espero que també els companys i companyes dels cossos i forces de seguretat, tinguin l'altura professional i democràtica de que en aquest país no es mogui res, perquè jo el que temo és que podria haver algun que altre sector que ens volgués importar violència. I aquí hem de ser radicals. Jo amb això demano tolerància zero. El que volem dir és que nosaltres dins de les hores de feina som totalment professionals, totalment imparcials, i el que no volem és que la societat es pensi que només per això hi ha jutjant d'una manera o l'altra les persones. Que com a cos ens estem mantenint al marge. El que estem parlant aquí és que som unes persones, com dèiem, que són les que estem donant a conèixer la nostra situació o el que faltaria amb una Catalunya independent. Aleshores, des de nivell de cos no estem opinant, per tant no és una cosa que entri fora de la legalitat. Som una part totalment legal de la societat que ens expressem com ho pot fer un metge fora de la feina, com ho pot fer un bomber, com ho pot fer un mestre. El que sí que a mi em sembla molt important és el dret d'expressar el pensament de les persones. I és per això que estem aquí demanant almenys que puguen expressar-nos. Ara hi ha el dret a decidir. Hi ha que aquesta societat admeti que tenim el dret a decidir i que si fins i tot surt el no, si sortís el no, doncs la policia, la seva obligació és mantenir l'ordre, mantenir el que la votació demani. Nosaltres des del moment que vam néixer vam deixar molt clar que a l'hora de treballar les nostres ideologies no implicaven cap canvi en la nostra feina, en la nostra imparcialitat. Nosaltres vam néixer com una sectorial deixant clar que érem persones que teníem aquesta feina i el nostre objectiu era ajudar una mica a donar uns consells de com hauria de funcionar la seguretat en una Catalunya independent. Hi ha Mossos fins i tot àrabs, hi ha Mossos, doncs em sembla que n'hi ha un de xinès. Vull dir-li que això és la nostra societat. Ells, com a col·lectiu, però naturalment, igual que hi ha Mossos gais, oi? I hi ha Mossos que són ecologistes, doncs hi ha Mossos que són independentistes, no passa res. Vull dir, és un col·lectiu. Ara, quan ells posen l'uniforme, quan ells actuen en el carrer, han de protegir els seus i els que estan en contra d'ells. Han de protegir a tots i cada un dels ciutadans. I sobretot aquests que criden cada dia a la violència, aquests que s'inventen violències, aquests que diuen que Catalunya és com el País Basc fa 3 o 4 anys, aquesta sèrie, aquesta gent primer se'ls hauria de processar per estimular la violència i cridar la violència a Catalunya i entendre que els Mossos, la seva funció serà un de dretes fa el que faci a la presó, un d'esquerres fa el que faci a la presó. Aquesta és la seva funció.